Casa Papallones. Primer programa dirigit al públic infantil a Ràdio El Xinet per Papallona Chove. Amb vosaltres els dimarts. De 6:30 a 7 de la vesprada en Ràdio El Xinet. Érase una vez, hace mucho tiempo. Es posible que en sueños hayáis visto el lugar, pues la historia tremenda que os voy a contar ocurrió cuando el mundo era antiguo. Seguro que os habéis preguntado, ¿las fiestas de dónde salieron? Si no, ahora vais a saber lo que fueron. Hola a tots. Buenas. Uy, Jordi, hola. Sí, es que volía hablar pronto. Casi m'ha donat un ensurt, quasi. Estava jo ahí tota fantasmagòrica per donar un sustet. No sabia si esperar a que me presentares o no, però bé. Però Total. si ja te coneixen. Bueno, ¿Sí? així No. teniu a Jordi, un aplaudiment. Gràcies, El moltes aplauso gràcies. pobre de la ràdio. Sí, Ja sols sí jo. me teniu a mi, a Aplaudirem. Teru. Teru, Vale, encantada de també, conèixer. no? No te Gràcies, coneixia. gràcies. No, Sí. sí, ens hem conegut ara. Sí. Bé, com sabeu, anem a parlar avui sobre Halloween. Halloween. T'agrada Halloween? La qüestió és que no agrada perquè fa por, no? Lo que agrada se suposa que no fa por i a qui li agrada lo que fa por és... Ui. Felipe, això què vol dir? Que me'n vaig a dir, mira, sols falta que m'apaguen les llums. Ai, A veure, mare. Halloween, agrada Halloween? A mi m'encanta Sí, Halloween, sí, no? quasi que me fa més il·lusió que Nadal i tot. Colló, Sí. Però Mira, sí, en veritat te lo sé, te La lo cançó sé. que està sonant de fons és una pel·lícula que jo m'he vist de xicoteta. No, Sí? és que crec que me l'hauré vist més de 100 vegades. Més de 100 vegades. Pesadilla antes de Navidad, de Tim Burton. Pesadilla en la cocina. No, Pesadilla antes de Navidad. És de les meues pel·lis preferides, he de dir, eh? Sí? Sí, a mi Halloween... Jo crec que m'ha disfressat sempre. Tots és Halloween. Des de menuda, sí. De fet, hi hagué un any que me vaig disfressar amb els companys del col·le Sí. i anàvem casa per caramels, però clar, no se coneixia res d'això, res de Halloween, Sí. i nosaltres anàvem demanant i una no, dona... la gent no ho entenia. Sí, no, una dona ens dona pictolins i juanoles. Imagina't, ara ja podeu anar-se'n Ei, però ens va fer il·lusió, igual, no, eh? I tant. Però- Tot és agraït. Sí, anàvem disfressades, jo anava de fantasma, la meva amiga anava de fada, estava bé. No, però la qüestió dels disfressos també és, no sé, és universal Però per tots els anys. tu saps d'on ve Halloween? Quina és la cosa? Si te diguera que sí, per te què? xafaria la secció. Ja, Però vaig a dir que no, vale, va. correcte. Anem a començar sobretot l'origen del nom, no? Halloween. Halloween. La paraula Halloween és usada com a tal per primera vegada en el segle XVI Això fa molt. i prové d'una variació escocesa de l'expressió anglesa All Hallows Eve, també usada All Hallows Eve, que significa vespre de tots sants. Val? És d'origen cèltic. Sí. Halloween té el seu origen en una festivitat cèltica, com he dit, coneguda com el Samhain, que no sé parlar jo... El Samhain, que... Samhain, que deriva del irlandès antic i significa fi de l'estiu. Heineken? Fi de l'estiu, que pareix mentira que estiguem a la fi d'estiu, però no. Els antics celtes creien que la línia que uneix aquest món, el que vivim ara, amb l'altre món, això dels fantasmes, se feia més estreta en l'arribada del Samhain de la fi de l'estiu, permetent als esperits traspassar i viure entre nosaltres. Visitar-nos, no? Un dia. I per què ens disfressem? Perquè es creu que l'ús de vestits i màscares ells ho feien per a que els fantasmes creien que també eren fantasmes i que no entraren a les seues cases. En plan, este fantasma també, que és col·lega. Entonces el fantasma I al final, entonces... com se camuflaven. Per això se disfressa la gent en Halloween. Clar. Està Clar guai, que sí. Ara té tot sentit. No, sí, clar que sí. I en veritat, una festa amb fantasmes i en persones, que guai, no? Allò serà flipant. Sí, està molt... A mi m'encanta. Sí? Tu n'has viscut alguna d'eixes? Una festa d'estes? Sí, no? Sí. Segur, ué. Jo, lo bruixa que soc, claro. Clar, Totes les nits, jo me monto la totes les festa.
Bé, doncs què t'ha paregut l'explicació? Ara hi trobes més sentit a tot, veritat? És que la meva vida no tenia sentit fins que ha arribat aquesta vesprà. Per tant, de què són els típics disfraços de Halloween? Home, diguem de tot, la veritat. Però se suposa que a Halloween jo no he vist. hem de disfressar-nos de coses que fan, entre cometes, por. Sí. Per exemple, jo tinc una llisteta preciosa. Ai, sí, Zombi. veritat. Sí que la té, ho dic jo. Sí que la té. De zombi. Zombi. Tu te disfressaries de zombi? És que De zombi és molt fàcil, realment. Pots disfressar-te de lo que vulguis, fes-te com ferides, sí, embrutat, fes-te ferides i arranca la camisa. Zombi metge, zombi policia, zombi persona normal. Efectivament. Fantasma. És una... fantasma és més complicat disfressar-se. No, el típic llençol. Però anem a complicar un poquet més. És que també... Tu pots levitar home llop. per l'aire? Un home llop? Un home llop està bé. Bueno, sí. Està guai. De dimoni. Que complicat, Complicat, dimoni. No? A veure com. Més d'uno li pararia bé anar de dimoni, les banyes. Sí, la veritat. Després tenim de pallasso. Què ens passen els pallassos que ens donen tanta por? Terror. Jo crec que és una pena que ens donen tanta por, Jo no sé lo que... No sé, des de petit... Però això és per culpa de les pel·lis de por. Però és que Perquè és els pallassos veritat, són és que cosa que donen funcionen. risa. En les pel·lis de por funcionen. Després tenim de Frankenstein. Frankenstein. És xulo, això també. Sí. Que no, per què té el tornillo? Per què Frankenstein té un tornillo en el cap? És que no ho sé, per què? Dos tornillos. Pues... No, serà uno que li travessa. No. Això no ho saps tu. Això no ho saps tu. Ja ho veurem, ho averiguarem. Farem un estudi. Després tenim el de Mòmia. El de Mòmia. Ai, la Paula Mare que compre un paquet de 10 rotllos del vàter i... Què? Això ho pagué jo, no. Jo he vist un disfraç de mòmia en la carrera Sant Silvestre. Jo l'he vist. Ai, la carrera de Sant Silvestre. Un dia parlarem de la carrera de Sant Silvestre, que és molt divertida. Sí, efectivament. Quan la fan? Quan la fan? El dia... El 31 de desembre. L'últim dia de l'any. Clar, val. L'últim dia de l'any. Ja parlarem, tu tornes, ja tens un altre dia per tornar. Ja estic fitxat, ja m'han fitxat. I per excel·lència, el meu preferit, el meu personatge preferit de Halloween és de Bruixa. De Bruixa? De Bruixa. Jo, este 31 d'octubre, me'n vaig de sopar amb les amigues i vaig de Bruixa. Però perquè heu quedat aixina o...? Sí, anem amb Aquelarre. La Aquelarre és el conjunt de bruixes que queden elles per a... Per xerrar-se, lo sé, no? Com ha anat aquest any? I fer maleficis a la gent que mira. Aquí fem malefici avui, no? Se reuniu en assemblea, no? Sí. Però mos ficarem guapes el 31. Ui, que guapes. M'ha comprat unes pestanyes així de llargues i morades. Clar, si no pots caminar. Són pestanyes. Si no pots entrar per les portes. Llavors si no pots entrar per les portes. Perill, no? No. Era per a donar-li un poc de color, perquè vaig tota de negre. Bueno, ja, però a veure... Jo el que no entenc és perquè en esta llista, que afirme que està, posa pirata. Pirata? No, pirata fa por? ¿Es pirates? Home, tu no has vist el de Pirates del Caribe? El col·lega este que és mig polpo? No serà per Johnny Depp, perquè les dones, mira, este buen Johnny Depp, que jo no sé... Què li passa a Johnny Depp? Perquè té molt de carisma, té molta personalitat. El carisma. Perquè el que és un guapazo tampoc té el seu rotllo. Té rotllo, no? Té el seu roi. Pirata, mira, però no l'he dit, veus? Ja l'havia tatxat jo mentalment. Jo l'he vist i necessitava dir-lo. I esquelet també és molt típic. El típic disfraç negre que té els esquelets allí en blanc. Disfraçar-te bé d'esquelet és complicat. No sé, és impossible, crec jo. Per això t'ho dic, és prou complicat. Sí. Has estat molt de temps sense menjar. Molt de temps sense... Uf. Jo no podria. Impossible. I jo, és més, tinc una fam ja i fa dos minuts a menjar. Pot ser, però bueno, seguim. Bé, doncs ara anem a parlar sobre pel·lícules de Halloween. Això puc dir jo algo. Ahí puc dir jo algo. Bé, però vaig a dir-te unes quantes per a xiquets. Vale, va. Que tinc jo, sí. Per exemple, tenim El retorno de les brujas, o Hocus Pocus en anglès, és que la mania que tenim així de canviar els noms, no sé. El títol d'anglès és Hocus Pocus, i en Hocus Pocus. I en castellà El retorno de les brujas va sobre 3 bruixes que estan com una xota, estan com una cabra, i és molt divertida esta pel·lícula, m'encanta. Després tenim
Casper, tu has vist Casper, segur? Sí. I Felipe també haurà vist Casper. Sí, Felipe no està dient que sí. Casper és molt xula. I és el meu favorit, És que és molt simpàtic, és un fantasma molt simpàtic. I els tios que té... Uf. Jo quan li tinc que dir a un fantasma li dic Casper. Casper, no? I Càtira, oi, gràcies. Ja. Moltes gràcies. Sí, la Després- veritat és que és prou... És amable, no? És simpàtic. És Cau molt, bé la gent. és molt bonico. Cau bé la- sí, és molt Vols bonico. fer amics, no com el típic fantasma que tenim no, què dius? en ment, que sols ens vol Sí. que donaren surts. Enemics, sí, bueno, no. Després tinc Frankenweenie, que esta és més nova. Winnie. Frankenweenie és el gos zombi per excel·lència. Va, ja me'n sona. Sí, basada en una història que va Real? viure el Tim Burton, sí, en la seva mascota. O alguna cosa així, no? Ara no m'he informat molt bé, però me'n sona que... Tim Burton és prou creatiu, també. Quina pel·li tenies tu per dir? Ai, mare, jo també en tinc... Mira, ahir mateix vaig anar a veure una pel·lícula La que... fiesta del cine, que està al La cine a fiesta del 2,90. cine, sí. Aprofitem que ara tenim bon preu i anem. Pues vaig anar a veure Annabelle. Annabelle, i de què tracta Annabelle. Pues Annabelle és una... com se diu això? Una nina. Una nineta, efectivament. És una nineta que està maleïda i se veu que fa maldats. Però aquesta pel·li no la feien ja fa temps. N'han fet paregudes. Ah, Pero esta tela está basada, bueno, en hechos reales, entre Ja. cometes. Bueno, lo que són els directors ja posen el seu puntet. ja. El seu puntet a lo L'únic millor dura real 2 hores. era que era una nina, no? Efectivament. Efectivament. Però fa por. Fa Sí? por i és pa majors, pa molt majors, Pegares algun botet que altre? Botet del no, susto? la talla del cine encara estan arreglant-la. La talla encara estan arreglant-la, però bueno, bé. No. Ai, pobret. Sí, pobret meu. Doncs jo tinc per així també la família Adams. Ah. Grande, la família Ja, Adams. vaya tela, quant Jo de he temps. sigut sempre superfan de miércoles. Yo de jueves. A mí me agradan meses de divendres, no, pero... El miércoles, sí, no. La família Adams, que estava formada per... Era la mare? Miércoles era la xiqueta. O la xiqueta, sí. Mare meva, quina decepció més gran m'estic enduent És tu, Jordi. Que barbaritat. No, és broma. Jo t'ho explico. Morticia era la mare. Morticia. Sí. Morticia. Morticia era la mare. Después estaba el tío Fétido. Fétido. Y después estaba el Chermá, que no me'n recordo com se dia. El germà? Ai, no ho sé. A mi no I, m'ho y el preguntes. tío Cosa. Ah, no, Cosa era la mà. Inventa't els noms. Perquè així la gent diu, oye, este nom és raro. Ho busca i... Que no, Cosa era la mà, que anava soles. Que... Después les mans van estaba soles. el Pelos, que era que no me'n recordo com se diu, però també era un tío de la familia, que era un... El pelos. El pelusa... Sí, que era un moño ja. Maradona era el pelusa. Si te serveix. Bé, doncs parlant de miércoles i de tota la Vale, família, vale. anem a ficar una cançó de Bon Bon Chip que parla sobre miércoles. Però són La són xiqueta. jo pensava que era el dimecres, el No, colló. no, de la xiqueta. Vale, Posa-la, vale. Felipe. Anem a veure. Suele dormir sobre una lápida y cultivar plantas carnívoras. Una vez al mes guardan su féretro, gusanos y 100 pies, dientes y vértebras. Nunca toma el sol y con el crepúsculo recorre su mansión. Medio sonámbula después de cenar, se pone una túnica para conversar con los espíritus. Miércoles, se llama miércoles, tiene murciélagos en el jardín. Pálida como las sábanas de los fantasmas que viven allí.
Així teníem el miércoles Que cançó més original, no? de Bon Chip. Pues si Bon Chip era el meu grup preferit de quan era menuda. Jo no he tingut infància. Jo no he tingut infància. Este Jordi, que poca cultura musical. I poca cultura i poca vergonya també. Els millors de... I poca vergonya també. de tal. A veure. Doncs ara entrem en les curiositats, que m'encanta esta secció a mi. A mi també, la veritat, perquè sonen bé. A veure. Vols que te conte No, que he averiguat avui? Quines curiositats? Ai, Mira, mare meva. tots hem fet aquest gest de posar-nos un caragol, una carola, una carola és? No? Un caragol. Un caragol de mar en l'orella, no? I hem dit, sent que el mar i estic enmig de Madrid. Doncs Sí. doncs no sents el mar, tu sents el so de la teua sang bombejant de l'orella. Pues jo a voltes sent que Justin Bieber. No sé per què. No sé, els caragols, no sé, bueno. Anem, canvia de curiositat perquè... No sé, és raro. Això que diu la gent, ai, mira quants granets tinc, és perquè he menjat molt de xocolata. Mentira. Completament És mentira. El xocolata no dona granets. Minxa de xocolata, Igual això és la felicitat. Igual el sucre que li fiquen els additius, no? La grassa. Curiositat igual és sí, falsa. però el xocolata... Minxeu xocolata. Ja està bé. Ja ho sabeu, jo m'he quedat tranquil·la. Jo no en sol minxar molt, però ara minxaré més. És que la setmana passada vaig dir, crec, va ser la setmana passada, que menjar xocolata abans d'estudiar o mentre estudies millora la teua memòria. I després? Després també, sempre. El xocolata és bo per lo que Per siga. tota la vida. Bé, a continuació tenim una enquesta revela que el 44% dels homes sofreixen més pel seu equip de futbol que per la parella. Felipe, me'n vas així. Jo tinc una explicació. Perquè pot ser estos 44% d'homes són molt feliços en la seva parella i no tenen per què preocupar-se. Se preocupen més per... Felipe m'està dient que sí, la meva teoria és bona. Jo me calle per si la meva dona escolta el programa. Jo directament me volia anar. De quin equip eres, Felipe? De quin equip? A veure. Del València Manque Perga. Sí, del València. Per I tu, supost. Jordi? Jo soc del Saragossa. Sí, jo de veres. Que és mentira, soc del Barça. Sí, senyor. Això t'he dit. Així n'hi ha, Jo no n'hi ha. soc de cap, a mi m'agraden tots. Bueno, suposo que pel Barça tinc més Pues carinyo, jo- perquè tota la meva família és del Barça. Clar que sí. Pues mira. Pues jo eixa enquesta no me la crec. El del 44. Els homes som patidors Patidors, però... de les dones. Clar que sí. I dels homes també, clar que sí, de tot. Bueno, n'hi haurà de tot. De tot, clar Després, una altra, A veure. que igual vos crida l'atenció. Solament el 2% de la població mundial té els ulls verds. que sí. Dada que pot canviar enseguida si te compres lentilles. I ja està. I ja està, sí, el comentari de Jordi. Efectivament. Trun, gràcies. Elemental, querido WhatsApp. No n'hi ha una, Sí que no sé, m'he una, visto. una musiqueta, Es que una m'he entraeta visto. per quan digues comentaris. Deixa't estar. Ah, bueno, gràcies. Això a la pròxima. Vale. A la pròxima que vingui. Vale. Curiós, no? Jo no ho sabia, jo directament quan t'he vist... A veure, ell comentava, no pot ser que el 2% soles de la població mundial tinga els ulls verds. Jo Sí, penso jo- que sí. Tu saps la de gent que té els ulls marrons? Ja, però som els millors. marrons? Home, bé, però... No, però sí que és de veres que a mi em pareix molt raro. Ha cridat l'atenció, Jo em sí. conec per així i Sí, tot el molt món, bonicos, però... El món és molt gran. Ai, pues imagina. Els esquimals es tenen marrons, els xinos es tenen marrons. O Entenen? sigui, tota Àsia té... Tots tenim marrons. Ja, Després, ja. i per acabar, Mare meva. tens mascota. En tinc i tant. Doncs quan Mucha- acariciem mucha a les nostres mascotes, alliberem oxitocina al cervell, cosa que ens fa sentir més feliços a l'instant. Això sí que és veritat. Completament veritat. Ho afirma així en la ràdio Jo també. públicament. Diré que som Tim- feliços quan estem en els I- nostres gossos acariciant. Nosaltres, ells, els animals, bueno, més feliços, ells l'únic que volen és companyia. No. I la nostra és perfecta. Mira si sóc pesada que el meu fuig de mi. El teu fuig de tu? Sí. Pues això n'hi hauria- Les primeres carícies, vale, però després comença a ir... N'hi hauria Comença que a raonar- agarrar-lo i... N'hi hauria que raonar en ell. En mi. Bueno, també, Mi. però... Ara, a ell li falta l'aire per vindre al llit a dormir, eh? Sí, enseguida, no? Quan se veu apurat i per demanar el menjar, també. Ui, A bueno. ell li agrada el xocolata, se suposa No, que no, no, no. No li agrada el xocolata. No, als gossos no els ha de donar xocolata. Ai, mare, per què? A veure, perquè no per els senta què? bé, no els No senta senta bé. bé? No, el sucre als gossos no els senta gens. No.
pues un mogo se minxa de tot. Què dius? Pues jo no sé el que fa, i això xic, però se minxa de tot, hosti. Ja, com pot ser? Com se diu el teu gos? Dylan. Dylan, mira-teu, o sea, Dylan. mira't lo... Dylan, te saludes d'ací. moviment. Veges. Bé, què t'ha paregut el programa d'avui, Jordi? Impressionant. A mi m'agrada molt que vingues. Magnífic, magnífic. Tens un parlar que estaries així tot nit i vespre. Nit, vespre i tot el dia. Perquè Felipe ja està dient, va, aneu-se'n d'ací. I no, que ara ve la zona bàsquet. No, si per mi podeu quedar-se hasta el bàsquet també. El bàsquet també podem un poquet. També podeu donar resultats i tot. Mira, Jo un disfraç de Halloween va ser de jugador de bàsquet. Zombi. Ah, molt bé. Quedaria guai, eh? No, va quedar guai. Va quedar guai. Espectacular. Perfecte. Doncs fins així el programa d'avui. Sí. Així que moltes gràcies, Jordi, per vindre. Gràcies a tu per recibir-me. I fins la pròxima setmana. Fins la pròxima setmana. Ja direm de què tracta el programa. Ja. La setmana que ve. Perquè haurà passat De què tots tracta? anys. Heu de... Ui, Estes veus així... Ai, mare meva, ja me'n vaig d'ací. Jo que por m'estan trencant la mateixa, corre, me'n va. vaig. Anem, fanya. Però ves a espai perquè hi ha fantasmes o no sé què n'hi ha. Però se sent ruïdos. adéu. Adéu.